Hola a tots i totes i benvinguts a un nou Fem Esport. Avui és dilluns i ens agrada més encara que ho siga, perquè encara estem amb la ressaca del dia històric que vam viure ahir al Guillermo Lagüe i que els vam transmetre en directe a través de les càmeres de Telesafor, en rigorós directe des del Guillermo Lagüe. Un dia històric per diversos motius. Un, perquè se li va donar la volta a una semifinal que s'havia posat en contra en Castelló de la Ribera i que amb un partidàs i amb eixe 4-0 el club de futbol Gandia arriba a la final en el millor estat de forma possible. I dos, perquè al voltant de 4.000 persones ompliren les grades del Guillermo Lagüe com feia molts, molts, molts anys que no veiem a la nostra ciutat. Per tant, dia històric que analitzem així, en Fem Esport. Comencem! I és que la victòria per 4-0 del club de futbol Gandia va començar precisament així, abans del partit, amb l'arribada de la gent i amb l'entrada d'eixes prop de 4.000 persones. Rius de persones i de cotxes al voltant del Guillermo Lagüe són les que es van viure a l'hora prèvia, a les hores prèvies, d'un partit que ja sabríem que marcaria la història i el present i el futur d'un club de futbol Gandia. Feia molts anys que no es vivia una entrada com la que es va viure ahir al Guillermo Lagüe. Persones com la que veuen a les seues pantalles, les que està ensenyant la seua samarreta, samarretes històriques del club de futbol Gandia, com era eixa de Coesmi de fa molts anys. I és que pràcticament, i com dèiem la setmana passada, des d'aquell 15 de juny de 1986, que pràcticament no es veia una entrada tan brutal i tan loca com la que es va viure ahir al Guillermo Lagüe. Tota la zona de la tribuna completament repleta de gent, ni un seient lliure, llevat des que estaven reservats i que després s'omplirien, i també la zona de l'entrada general completament repleta de gent. Prop de 4.000 persones celebraren aquests 4 gols del club de futbol Gandia per a pegar-li la volta a una semifinal que arribava a l'Olagüe amb un 1-0 en contra i que a posteriori seria aquest gran moment històric del conjunt blanquiblau. Això era encara minuts, prous minuts abans del partit. Molta gent entrant sense parar per a omplir tot el camp. No cabia pràcticament ningú. Es va posar el cartell eixe d'entrades completament venudes, entrades esgotades, en un partit que, com dèiem, marcarà la història, segur, del club de futbol Gandia per a la propera temporada. En lo purament esportiu, 4-0, que van celebrar tots ells, en el Guillermo Lagüe, el primer gol de Salva Martí, el segon de Mauro Melo, el tercer de Pere Marco i l'últim de Francesc Vidal, per a que totes les 4.000 goles cantaren a l'uníson això de som de tercera divisió, i és el que esperen cantar la propera setmana en quart de Poblet. Arrancava el partit, una primera part on el club de futbol Gandia la veritat que va ser superior, però que no ho va mostrar en el casiller, en el lluminós. I és que els primers 45 minuts van ser de superioritat blanquiblava, però sense la fortuna del gol, a pesar de que van haver clares ocasions de Guerrero, de Mauro Melo, d'Òscar Bertó i d'algun jugador més del conjunt blanquiblau. Ja en la segona meitat, ahí sí, arribaven les autèntiques oportunitats i arribaven els gols per al conjunt dirigit per Adrià Ferrandis. Este que veuen a la seva pantalla, Nico Schaffer, en una treta de falta perfectament efectuada, posava el baló en els peus de Salva Martí per anotar aquest primer gol al minut més o menys 52 per a posar i igualar el marcador. Minuts després arribaria el segon de penal de Mauro Melo, que executava a la perfecció i ja pigava la volta a este partit per a posar el 2-0. I quan ja quedava molt poquet per a finalitzar l'encontre, una assistència perfecta de Francesc Vidal per a deixar completament soles a Pere Marco feia que el present i el futur del club de futbol Gandia, com és el juvenil, com és Pere Marco, anotava el tercer i era el que ja confirmava que el club de futbol Gandia estaria el proper cap de setmana en quart de Poblet en eixa final. Però encara faltaria la guinda del pastel, que arribaria en una assistència perfecta de Ximo Martínez per a Francesc Vidal,
i este últim anotant el 4-0 per a que el Guillermo Lagüe siga una autèntica bogeria. Gol perfecte, 4-0 el marcador i ja tots pensant en el Bunyol, que serà el proper rival del Club de Futbol Gandia la setmana que ve en Quart de Poblet. Vam parlar amb els protagonistes, vam parlar amb els que més van lluitar, com és el cas de l'entrenador, que a part de content ens assegurava que diumenge passat ja sabia que remuntarien. Sentim Adrián Ferrandis. Parlem ara amb el tècnic del Club de Futbol Gandia, amb Adrián Ferrandis. En primer lloc, bueno, enhorabona per este 4-0. Necessitàvem un dia com el d'avui per al club i ho heu aconseguit. Bueno, moltes gràcies en primer lloc, encara que no vull ser agua fiesta, però és que és un passe més, un passe més. Estic desitjant que arribi un partit com el de la setmana que ve, en un club com el que estem representant, i al fil de lo que te dic, lo que acabes de dir, no? Jo els he dit antes del partit que ja eren triomfadors, perquè haver aconseguit un ambient així en el Guillermo Lagüe, pues era gràcies a ell, gràcies al treball que havien fet fins ara, i se tenien que sentir orgullosos, i l'únic que tenien que fer avui és connectar a l'afició que estava així, i ojalà pues enganxem a tots els que estaven i que a partir d'ara se veja una comunió, no?, entre esta ciutat i el Club de Futbol Gandia, que és el més bonic que podem tindre. En quant al partit, hem vist el Club de Futbol Gandia que tots volem. Una primera part on ha hagut ocasions que no han entrat però que han estat, i una segona on ha eixit completament tot. Sí, bueno, teníem clar on volíem atacar, teníem clar després del partit d'anada en el que s'havíem equivocat. Es dia d'eix en broma que, a banda de no pegar ull, a les 6 del matí ja estava demanant-li a Ferro el partit per a poder-lo veure. I és de veure que veient el partit del diumenge de matí, digui, ho tinc, i li digui a la dona, anem a la platja, que ja hem guanyat. De veres, tenia claríssim, no? I la veritat que avui ha eixit molt bé, ho han executat ells, i estic molt content de com ha eixit el que havíem planejat i de com s'han deixat l'alma a aquests futbolistes. La veritat que ha sigut una autèntica passada, i davant, com deies, de 3.500 persones. Parlàvem amb il·lustres com Marcos Estruc, o persones que han estat lligades al club i al futbol de Gandia, com Jesús Moratal, que molt poquetes o ninguna vegada havien vist el Guillermo Lagüe com l'hem vist avui. I això ho heu aconseguit vosaltres. Repetir, els ho he dit antes del partit, és que això ho han aconseguit ells, vull dir que ja eren un triomfador, perquè veure així el Guillermo Lagüe jo crec que no s'havia vist hasta, bueno, el famós partit de Maspalomas de que se parla. Estem en preferent i aconseguir este ple en l'estadi, pues, és per llevar-se el sombrero en el treball d'estos futbolistes que han aconseguit enganxar a la gent un dia com avui. Ara Quart de Poblet, el dissabte a les 7:30, sembla que serà Bunyol, no va empatant a un al descans, t'enfrontaràs al teu exequip. Bueno, jo li dec molt al Bunyol, perquè gràcies a ells fa molts anys comencé a ser entrenador, he viscut moments molt bonicos, altres no tan bonicos, però representa un club molt gran en aquest moment. Me dec als futbolistes i estic contentíssim d'arribar a esta final en el Gandia i estic segur que estaré molt content quan guanyem la setmana que ve. Tenim moltes ganes del dissabte, no? Moltíssimes ganes d'aconseguir aquest èxit en el Club de Futbol Gandia i poder disfrutar en tots. Doncs mil gràcies. Moltes gràcies. I ahí tenen el capità del Club de Futbol Gandia, amb el que tantes vegades hem parlat, i la majoria d'ocasions certes, que era el que donava la cara quan les coses no havien eixit del tot bé, amb alguna derrota la setmana passada en Castelló de la Ribera, sense anar més junt, o el dia que els van eliminar de la nostra Copa. Però esta vegada el que tocava era parlar en positiu, celebrar amb Ivan Malón, que havien aconseguit entrar en la final, un Ivan Malón que estava molt emocionat per l'aconseguit en la xespa i també per l'aconseguit en la grada. Sentim l'entrevista amb Ivan Malón. Bueno, estan celebrant, evidentment, intentàvem agarrar-lo. Un segon. Ivan, per fi, faig una entrevista amb tu i per fi és una victòria. La veritat que mos ho mereixíem. Molt emocionat, imagina't, també, no? Un any molt dur, i queda uno, no? Queda l'últim més pitjor i anem a aconseguir-ho per això. S'esperava un Guillermo Lagüeixina. Parlàvem amb Marcos, que és una llegenda de la terra, del club, que ell no havia viscut pràcticament mai un Guillermo Lagüe com el d'avui. Jo me quedé bocabadat, la veritat que és... Ho ha viscut, gràcies a Déu, el futbol m'ha donat este tipus d'encontres, però viure-ho a casa, viure-ho en els teus, la teua família, amics, en les grades, és indescriptible i anem a fer-ho per ells. Quart de Poblet serà blanc i blava. Per supost, segur, no tinc ningú tipus de dubtes. Enhorabona, Ivan. Moltíssimes gràcies, Marc. També
Vam voler parlar amb els golejadors de la vesprada. En primer lloc, amb Salva Martí, el de Rotova, que era el que obria la llanda per a després aconseguir ixe 4-0. Un Salva Martí que va fer un partit espectacular i que amb el seu gol, perfectament legal, obria el marcador i posava l'1-0 i empatava l'eliminatòria. Un Salva Martí que estava exultant i que a més demanava a tota l'afició que la setmana que ve, el dissabte, estiga en Quart de Poblet per intentar guanyar el Bunyol. Sentim l'entrevista amb Salva Martí. Estem amb Salva Martí, el que ha obert la faceta golejadora del dia d'avui amb aquest primer gol. Bueno, imagina que molt, molt content, no? Molt content, tio, molt content. La veritat és que començar així el poder obrir el partit en un golet, la veritat és que supercontent. Gràcies, gràcies. Bueno, ojito a lo que tenéis aquí, Amarilla. Bueno, com dèiem, molt content i damunt un golaç, a més. Sí, al final, el primer al final és córrer i desfogar-te, no? Però després, tio, al final tens que agrair-ho perquè sobretot és treball del míster i de Pepe, que durant tota la setmana el baló parat insisteixen molt i al final t'ha sigut una jugada això, que jo tenia que entrar per darrere, entrar al punt de penalti, m'ha caigut a mi i ha tingut la sort de poder espitjar-la i molt content, la veritat que... I davant de 3.500 persones. Això és espectacular, tio, és brutal. Ojalá tots els partits fossin així. L'únic que podem dir és que moltes gràcies a tota la gent per confiar en nosaltres i per vindre així al camp a animar-nos i que, bueno, ens queden 90 minuts per aconseguir l'objectiu, que es desplacen allí, que vinguin a animar-nos, que nosaltres intentarem respondre, intentarem donar-ho tot per aconseguir l'objectiu. La setmana que ve, Quart de Poblet, sembla que pot ser si a Bunyol, anava empatant a un al descans i va guanyar 2-0 en l'anada. Un equip que Adrián Fernández coneix molt bé, imagina que des de demà mateix ja començarà a tindre el cap ahí, no? Sí, ara el que hem de fer és celebrar-ho, disfrutar un poc, desconnectar un poquet i a partir de dilluns i dimarts, quan comencem a entrenar, ja plantejar el partit, pensar en el rival i ja està. Però ara mateix això, el que hem de fer és disfrutar, desconnectar un poquet i seguir. Enhorabona, Salva. Moltes gràcies, Marc. I tanquem la ronda d'entrevistes que vam efectuar a peu de camp, al terreny de joc, a la gespa del Guillermo Lagüe, al finalitzar l'encontre, amb l'ullet dret, podríem dir, de tota l'afició i amb el futur del Club de Futbol Gandia. Pere Marco anotava el tercer. Ja va fer el gol front al Tavernes, que clavava matemàticament al club en este play-off d'ascens, i ahir anotava el gol que certificava segur, passar el que passara, pràcticament, que el Club de Futbol Gandia estaria en Quart de Poblet. Pere Marco, molt content, ens contava com ha viscut tota esta temporada i com ha viscut el partit a la gespa del Guillermo Lagüe. Sentim a Pere Marco. Estic amb Pere Marco. Una vegada més, un gol teu ha certificat també la presència en esta final, ja de forma segura. Bueno, com estàs, primer que tot? Pues muy contento, la verdad. No sé lo que pasa, que siempre que meto me la da francés y nada, menos ambiente, parece un partido de segunda ref y queremos subir a tercera, vamos. No hemos hecho nada todavía. La verdad es que aún está todo por conseguir, eso está más claro que el agua, pero con este ambiente, con este fútbol y con vosotros, obviamente se puede. Es lo que ha dicho el míster, tenemos que marcar un gol y los siguientes goles lo iba a marcar la grada. Hay un ambiente espectacular, es dar las gracias a todos por venir y la semana que viene estamos pensando en Quart de Poblet y a conseguir el objetivo. ¿Te imaginabas teniendo tanto protagonismo esta temporada en el primer equipo y llegando a marcar goles tan importantes? No, la verdad que cuando firmé aquí, Choma me dijo, me aseguró un día entrenar los jueves. Y ya lo demás yo creo que me lo he ganado y nada, súper feliz. Bueno, la temporada para ti está siendo espectacular, premios de todos los colores, en el juvenil, en el primer equipo. ¿Qué más le puedes pedir a la temporada? Bueno, sé que le vas a pedir, ¿no? Subir a tercera red, lo único, la guinda al pastel. No quiero que se acabe la temporada porque yo creo que es la mejor temporada que he hecho en mi vida y además en casa, no hay palabras. Bueno, espere, Marco, enhorabuena. Gracias. I ahí està la celebració del Club de Futbol Gandia amb la seva afició, amb el fons 1947, amb el fons nord, on es celebren habitualment també els triomfos en este Guillermo Lagüe. Tota l'afició i el Club de Futbol Gandia, el primer equip, units i pensant ja que el proper dissabte a les 7:30 de la vesprada en el camp municipal de Quart de Poblet es celebrarà, esperem, i a vegades sí, l'autèntic moment de glòria del conjunt blanquí.
blanquiblau, com és, per què no, l'ascens a tercera Real Federació Espanyola de Futbol, l'ascens a tercera divisió i la tornada del conjunt blanquiblau on mai hauria d'haver deixat d'estar, i és en categoria nacional. Ahí tenen una foto que passarà a la història. Tots els jugadors del primer equip amb l'afició del Fons Nord per a celebrar tots units que el Club de Futbol Gandia estarà el dissabte en quart de Poblet en eixa grandíssima final front al Club Esportiu Bunyol. Un Bunyol que, recordem, és l'exequip d'Adrià Ferrandis i del que es coneix perfectament tot el que passa dins d'eixe conjunt, que no és la primera vegada, per cert, que intenta pujar a tercera divisió. Per tant, el Club de Futbol Gandia, junt a la seva afició, intentaran donar-ho tot la propera setmana en quart de Poblet, i nosaltres intentarem contar-li-ho també tot així, a Telesafor. I amb un programa com este, dels que ens encanta fer, del que ens encanta contar, les victòries del Club de Futbol Gandia i els dies històrics, com les 4.000 persones que van passar per Guillermo Lagüe, o eixa volta que li vam donar a la semifinal amb el 4-0 del conjunt blanquiblau. Nosaltres tornem demà amb més esport, on sempre, així, a Telesafor, per a contar-los tot el que ocorrega en la nostra comarca a nivell esportiu. Disfruten d'este dilluns i ens vegem demà. Una abraçada.